de fa uns dies o setmanes segur que has introduït dins del teu vocabulari la vol de recerca. Ho aniràs escoltant més i més, no es pot parar. Explicaré alguna coseta perquè et quedi la idea més clara del que realment és. No t'alarmis més del compte. Error molt típic és agafar-se com que has d'escriure un document molt llarg i avorrit. Tothom de primeres tenim aquesta impressió. Plantejaràs hipòtesis i preguntes si fossis un investigador o investigadora. Has de buscar informació de qualitat o el primer que vegis per Google. Seguir una metodologia que tingui sentit i encaixi amb el tema del teu treball. Això ja ho saps segur. Ho hauràs de presentar davant d'un tribunal. És el que més em preocupava, però són profes que els veus cada dia. No t'agafis aquest treball com una cosa més que es fa amb un 10% de la nota final de batxillerat. Important sí que és una oportunitat per treballar alguna que t'agrada. I això a batxillerat no ho veiem molt. Triar tema és tot un tema a part, un tema que et motivi. Com a mínim que no et faci mandra. Concretar molt el tema, no sigui l'univers, la música. Facilitarà moltíssim el procés d'iniciar el treball i tenir un bon plantejament. Tenir bona comunicació amb el teu tutor o tutora. Veuen que tens interès, podran arribar a ajudar moltíssim. I últim, que no servirà de res que t'ho digui, no en faràs cas. Comença amb temps perquè el teu jo del futur ho agrairà.